La senyora Patxoi era una dona elegant i atrafegada que tenia 2 filles i 3 fills. També tenia un hort que li permetia omplir sempre el cabàs i 4 monedes d'or. I així comença la història de les 4 monedes. El primer fill de la senyora Patxoi era un mandrós, la segona, una dormilega, la tercera, unes garramantes, el quart, un gandul, i només el petit era amable i eixerit i sempre estava disposat a ajudar a tothom. Els 4 germans i germanes grans es passaven el dia mandrejant, sense fer res, perquè sabien que algun dia heretarien una de les monedes d'or de la mare. Però de monedes només n'hi havia 4, i per al fill petit no en quedaria cap. Què li podré deixar? Es preguntava la senyora Patxoi, amoïnada. Però el cert és que tampoc no tenia gaire temps per donar-hi voltes. La senyora Patxoi estava tan atrafegada que sempre tenia alguna cosa per fer. Ara havia arribat el moment de plantar l'hort i hi havia tanta feina que va preguntar als seus fills i filles si la podien ajudar. «Jo no hi puc anar», deia una filla. «Jo tampoc», va dir una altra. «Jo ja vindré un altre dia», va xisclar un tercer. «Jo estic molt ocupat». I així, fins a 4 excuses va haver de sentir la senyora Patxoi i tan sols el fill petit la va voler ajudar a plantar. Al cap d'un temps, les fruites i les verdures ja havien crescut i la mare va tornar a preguntar als seus fills si la podien ajudar a collir. «Jo no hi puc anar», va cridar una filla. «Jo tampoc», va fer una altra. «Jo ja vindré un altre dia», va xisclar un tercer. «Jo estic molt ocupat». I així, fins a 4 excuses va haver de sentir la senyora Patxoi. I només el fill petit la va voler ajudar a collir. Un cop collits els espinacs, les pastanagues, els alls tendres, els raves, les cebes i les patates, va arribar el moment de pelar les verdures i la mare va tornar a preguntar als seus fills si la podien ajudar. «Jo no», va cridar una filla. «Jo tampoc», va fer una altra. «Jo un altre dia», va xisclar un tercer. «Jo estic molt ocupat». I així fins a 4 negatives va haver de sentir la senyora Patxoi. I només el fill petit la va voler ajudar a pelar i tallar. Va arribar l'hora de fer el dinar i la senyora Patxoi, que continuava estant atrafegada, com sempre, va veure que se li feia tard i va tornar a preguntar si la volien ajudar a cuinar.
Jo no, va cridar una filla. Jo tampoc, va dir una altra. Jo un altre dia, va xisclar un tercer. Jo estic molt ocupat. I només el fill petit s'hi va presentar i va ajudar la mare a fregir, a preparar, pintar i enfornar unes delicioses crestes d'espinacs amb panses i pinyons. Finalment, el dinar va estar preparat i la mare va preguntar si la volien ajudar a menjar. Tot d'una es van sentir unes veus que s'apropaven. «Jo ara vinc!» va cridar una filla. «Jo també!» va exclamar una altra. «Compteu amb mi!» va xisclar un tercer. «Jo ja no estic ocupat!» I així, fins a 4 convidats van seure a taula disposats a gaudir del dinar. També hi va ser el fill petit i entre tots es van menjar aquell tiberi. Però en acabat, la mare va dir que ja no cuinaria més. Aleshores, va donar una moneda d'or a cada fill i a cada filla, tret del petit, que es va quedar sense. Però la senyora Patxoi ja no estava amoïnada. «A tu no et cal una moneda», li va dir la dona al fill petit. «Tu has heretat una riquesa molt més gran. Has après a fer créixer els aliments i a cuinar-los, i això serà el teu tresor». I prou que ho va ser. Des d'aleshores, el fill petit va cuinar i va menjar sempre bé. D'amics no n'hi van faltar i de monedes no n'hi van caldre. I va aprendre a cuinar tan i tan bé que fins i tot els nens i les nenes del poble van voler que fos el cuiner de la seva escola.